Bones a tots, benvinguts i benvingudes en el segon episodi de Vaca Xuta. Avui ja tenim primer convidat. Un convidat que és l'hòstia, no sé si... Bueno, supos que ho veuran en el títol, però així tot. Tenim en Pau Fran, tio, tenim una de les millors veus del panorama, és allà que he de mirar. No, ja ho dic sincerament, genuí. Ja ho pens, tio, jo el primer pic que el vaig veure, crec que va ser a Manacor. En allò que fan els manacorins, que no sé si se li diu verbena o no. Bueno, per ser una verbena l'escenari és molt gros. Sí, exacte, que era un pedaç escenari de festival, tio. Sí. Que era quan teníeu això Mel, que era la cançó de l'estiu. 2018, devia ser. Imagina't, tio. Que guai. I jo aquí vaig dir, hòstia, quina veu que tens, cabron, gràcies. Pau, tio. No, Gràcies. Fins ara estàvem fent introduir en el convidat. En el convidat, però... Trobant que és poc professional. un poc fei. I que denota com a... Això, cert, sudapollisme per part nostra. Sí. Varen dir, mos convé fer un intro que hem fet nosaltres, fills de la generació de no fer res i de la dopamina fàcil, li hem demanat en ChatGPT. O sigui que Pau... O sigui que ChatGPT me coneix. Exacte. Li hem demanat a ChatGPT qui és en Pau Fran. Li he dit això textualment, li he dit, coneixes en Pau Fran cantant OR? Uau. I te diré el que m'ha dit. Ara veurem si estàs d'acord o no. Pau Frank és un cantant i compositor català conegut per ser membre del grup OR, una banda de música que combina elements de pop, rock i música indie. OR se va formar a finals dels anys 2000 i va guanyar popularitat gràcies a les seves melodies fresques i líriques profundes. En Pau és conegut per la seva veu distintiva i la seva capacitat per crear cançons que connecten emocionalment amb l'audiència. Però que conya, tio! Està flipant. La seva música sol ser un reflex de les seves experiències i reflexions personals, tractant temes com l'amor, la vida quotidiana i la cerca d'identitat. Però que conya! A més de la seva carrera musical amb OR, Pau també ha estat involucrat en altres projectes musicals i ha treballat com a productor i arranjador. Si tens més preguntes sobre la seva carrera al grup, no dubtis en demanar. Com a productor! Jo com a productor també dic, no sé fins quin punt bueno, en ChatGPT li han xerrat compte. Quan no sigui ajudant no, sinó quan no sigui gravant les nostres coses dins l'estudi, menjant-me, no. Joder. Que això estava a Tramuntana, no? Sí, Tramuntana Estudis. De fet, en Sansa crec que va gravar allà els discos. Sí. De fet, vaig estar... Qualque vegada que vaig a cercar qualque cosa a l'estudi, que en Jaume me demana un instrument, o ja li demana a ell qualque cosa de material, i vaig molt sovint, quasi com si fos que meva. I qualque vegada que hi vaig anar hi havia en Sansa gravant allà. Hòstia, na Maria també va gravar amb en Sansa, és a dir, que en Jaume ha tingut allà tot Crist. Sí. Bé, crec que no t'ho han demanat, però com estàs? Com t'has aixecat avui? Molt bé! Avui m'he aixecat una mica estressat perquè durant tot el dia tinc moltes coses a fer, però moltes. Agenda de... Sí, no, però és que normalment tampoc tenc tantes coses a fer, vull dir, normalment m'aixec, berent, entreno un poquet, o si d'anar al gimnàs vaig al gimnàs, si ve de sortir en bicicleta. Vas al gym? No, o sigui, sí, però ara m'he agafat molt en sèrio això de fer bicicleta i sí, he agafat un entrenador personal que me prepara per la bicicleta, bàsicament. I si no entreno de sortir en bicicleta, entreno en el gimnàs, faig 2 dies de gimnàs a la setmana. Però sí. I normalment el meu dia a dia és molt tranquil, però ara, clar, tinc aquesta setmana que demà i passat demà mos tancam a un teatre per preparar l'auditorium i ara venen coses bastant heavies i estic bastant enfinat. I la pregunta, de què has berenat? Perquè ja ho hem xerrat abans. I t'havia de treure el temps. M'he menjat un variat, la primera vegada que menjo un variat en el pla de netesa. Ara anava a dir, primera vegada que menjo un variat. No. Com a pobler, el variat està a l'ordre del dia. Clar. El ChatGPT no ho ha dit, que és pobler. És vera, ho hem obviat en això. Però bé, jo crec que ja m'ho l'he escoltat. Ara ja ho sap. Ho tindrà en compte. De què te sols fer variat? Variat complet fora callos. Sap greu, però escallos... És a dir, el gust d'escallos, el produt d'escallos, me flipa. M'ho aspa dins del suquet d'escallos, m'encanta. Que és la textura. La textura que no... Ja ho entenc. La textura no puc, tio. I me sap un greu de l'ànima, perquè quan demano, ja com ve fora callos, tothom me mira, te retiraré el carnet de mallorquí. Però... això me sap greu, però en la textura no puc. Jo és que avui també n'he berenat d'un
I clar, per això m'ha sorprès. Bé, hem anat aquí de vora, Can Pedro, i bé, jo tenien el que tenien, llengo, picar, ensaladilla i pilotes, si no van malament. Sí. Típic. Tenien freixura també, però he dit no, davant de matí no convé. Però ara vull obrir una pregunta. Ui. És frit en el variat, sí o no? Clar, frit de és típic frit mallorquí, o de me o de matances. Sí. Sí, Tu? A Apol·lo és un pecat capital. És un pecat? És un pecat capital. De fet se diu molt que és frit en el variat per esteretge. Però vaja, per gustos colors. Jo clar, vull les planetes està, o sigui, Mallorca se divideix en dues, de Santa Maria cap aquí i de Santa Maria cap allà. Planetes està de Santa Maria cap allà, per tant, òbviament duer frit, que me l'he menjat molt gustosament, però és això. Sí. Està com un... Jo frit i sopes trob que estan tan per damunt de qualsevol altre menjar que no s'ho mereixen. És una falta de respecte, vos entenc, que en el poble és que no se mereix. Un bon plat de sopes, escolta. Jo les sopes... Un bon plat. És una barbaritat, tio. I estan molt infravalorades, les sopes. Xerra per tu, ja t'ho Sí, exacte. No, però dic infravalorades per la societat. Sí, que la gent, òbviament, avui en dia ja no menja ni verdura ni res. Jo crec que les noves generacions estan desentrenades amb aquestes coses. Ja ho trob. Jo sempre ho he dit, som l'únic dels meus amics que a la millor a les 8 del matí se'n va fer un variat. I flipen perquè, clar, la gent està acostumada a berenar de pan de leche amb massa llet, amb un lacao, i que ho faig, però un variat, saps? Sí. Se perd el costum de menjar cuinat així. Sí, és veritat que sí. Però és que jo que nostra, per sort, tant ma mare com la predina, les predines, perdó, tot el que sigui sopes, mongetes escaltines, que és que per un plat de mongetes escaltines mat, no sé, gualderes, tot el que me posis, menys callos, tot el que me posis. Jo ho som de callos i caminantes. Ai, no, ja veus, els caminantes tampoc. També, no. Callos i caminantes, les textures aquestes. No, tot sempre que feim dinars és dos bandos, saps? Però... xerraven de les rutines i m'ha fet gràcia perquè has dit no, una rutina bastant tranquil·la, però rutina tranquil·la vol dir que potser estàs a Austràlia, per posar un exemple, no ho sé, no sé com va la teva rutina, però jo és que m'imagino així, saps? Mira, jo, la meva feina, per sort, estic en una empresa que el que feim és sempre començar i acabar aquí, jo sempre dormo a casa nostra. Per tant, és com si m'anés a fer feina a l'oficina, però la meva oficina se mou, bàsicament. Jo ara me'n vaig a Londres, vaig i torn i dina que nostra, és a dir, m'aixeca a les 5 del matí, però a les 1:30 som a Palma i a les 2:30 som a que nostra, saps? Una barbaritat. Que mola molt i els vols que feim són només dins d'Europa, per tant això és el que me permet cada dia dinar o sopar a que nostra, dormir a que nostra, bàsicament. Però és això, jo considero que som superprivilegiats en aquest aspecte. No és tothom, de fet, la majoria de gent que conec que són pilots, companys de professió, no viuen a casa seva. Jo crec que són dels pocs privilegiats que pot viure a casa seva. Que guai, tio. I damunt, això també de família, no? Sí. Tenc mon pare i el meu padrí jove, i després el meu germà també és pilot, i els fills del meu padrí jove, tots dos, també són pilots. Ho hem donat per suposar, però són 6 pilots. Si no ho sabeu, en Pau és pilot comercial. Sí. Que això te volia demanar. No sé si vaig llegir Twitter, això la millor és cosa meva, però pot ser que ton pare i tu féssiu el primer vol junts, de pare i fill a Mallorca, una cosa així, que vaig veure... No, deu ser cosa meva. Mon pare i jo, no. Que fos... mon pare i el meu germà pot ser que fan feina a la mateixa companyia, però jo no faig feina a la mateixa companyia. Igualment me sorprendria que mon pare i el meu germà haguessin fet el primer vol pare i fill junts, perquè és que seguríssim que abans ja s'ha fet, perquè hi ha precedent de pare i fill que són pilots d'abans de mon pare i el meu germà. Però sí. Està guai, però tenir tota la família
Els dinars familiars són bastant insuportables. Monotemàtic. Som nosaltres un raconet de la taula xerrant d'avions i la resta de la família xerrant de les altres coses. Això és fort, Però com a tal, la teva rutina un dia que tens, no sé quantes hores soleu fer? És que depèn molt d'allà on vagis. van, diguem, m'imagina els horaris. Sí, és a dir, jo ara, per exemple, els horaris de, diguem, el mes de març, a mitjan febrer els tenc. Per tant, jo 15 dies abans que comenci el mes me donen la programació de tot el mes. Hòstia. I així m'ho puc planificar bé. També me donen marge per demanar dies lliures si els he de mestrar, o vacances o dies lliures per qualque concert els necessit. Per tant, amb mesos d'antelació, jo quan m'arriba una reserva per part de l'oficina de tal dia tocam aquí, jo vaig en el calendari, me demanen els dies i així puc compaginar, perquè clar, si no tingués aquesta eina seria totalment impossible. Combinar segons quins horaris em feia de cantar. Que també m'ha passat, vull dir, m'ha passat d'aterrar a les 11 del vespre i a les 12 i mitja estar pujant a l'escenari a les festes de Sant Marçal de Marratxí, m'entens? Vull dir, ha passat i a vegades corres un poc aquest risc. Claro. També ha passat que, per sort, fusta, no ha passat d'haver de cancel·lar un concert, però passada un dia que no tenc concert, un dimecres qualsevol, anem a Milán, se mos Espanya s'avió a Milán i hem de quedar a dormir allà. Gajes de l'oficio, vull dir, tot pot passar, però per sort encara no m'ha passat res que m'hagi impedit haver de cancel·lar un concert. I no acabes destrossat, tipo, per després anar a fer un concert, perquè jo quan faig una hora d'avió m'he anat rebentat, saps? Físicament. Clar, tu però estar assegut clar, imagina't, una persona que ha fet 3 vegades el que tu has fet, saps? Com puta és capaç de pujar un escenari? Jo és vera que m'ho agafen moltes ganes i sí, quan acabes concert que després t'anaves d'anar fins a la Pobla a dormir a les 3 del vespre, havent aixecat a les 5 del matí, són quasi 24 hores d'espera, vull dir. Sí. I que no has aturat, saps? Per tant, bueno, hi ha dies que dius me pegaria un tir en el peu, però després jo és vera que la meva feina m'encanta i òbviament lo del grup també mos agafem com una feina ja, i ha arribat un punt que el projecte s'ha professionalitzat lo suficient com perquè també mos agafem com una feina. I és això, vull dir, s'ha professionalitzat tant que sí, és a dir, m'ho agafo com una feina i dic, vale, avui tenc vol i després he d'anar a tocar a tal banda. I ja està, això és el meu dia. Que són 7 anys ja en el grup, no? Amb el grup són 7 anys. Jo duc 7 anys en la meva parella, és un terç de la meva vida, no sé com putes. Són anys, però també tenim la sort de que som un grup supercompacte. Supercompactes i som, de fet ahir ho xerràvem, som una família i jo ara mateix la cosa molt està anant tan bé i la cosa està tan viva que és que no concebem la nostra vida sense el grup ara mateix, o sigui ens sentim tan realitzats que ens fa tot tantes ganes que és que és qualsevol cosa. Ara mateix tenim agenda fins al 2027, vull dir, ja sabem què farem d'aquí al 2027. M'explico? Quina locura. Sí. I respecte al tema de volar, havien cercat, i jo l'altre dia me va sortir per TikTok un vídeo d'un pilot que ara ha començat a fer vídeos desmentint els mites. En Perico Durant. No pot ser, no ho sé. Però... Un pilot d'Ibèria. Pot ser. Tu fas feina a Ibèria, no? No, estic a EasyJet. EasyJet. Bueno, i d'això, bé, desmentint els mites, per tu quins són els... Jo hi ha molta gent que me demana rotllo si és vera això de que les turbulències poden fer caure l'avió tal. No, que va. Perquè va per graus, no, les turbulències? Sí, hi ha una escala, però és que igualment, o sigui, nosaltres tenim, per mesurar les turbulències, tenim 3 graus. O sigui, tot està en anglès, però light, medium i severe.
Sí, la turbulència severa és la turbulència que te gira l'avió, però malament te trobis una turbulència que te gira l'avió, que jo personalment amb 8 anys que fa que faig feina no me l'he trobada mai. Malament te trobis una turbulència d'aquestes, estem entrenats per treure l'avió d'aquestes circumstàncies i pensa que si te trobes una turbulència d'aquestes, que tu estàs a 12.000 metres d'altura quan estàs volant, que tens 12.000 metres d'avall, vull dir. Clar, hi ha marge. Hi ha molt, però molt de marge, molt. Vull dir, per caure, és que en caiguda lliure, potser t'estorbaries 7 o 8 minuts. És que en 7 o 8 minuts ja se detens que hi ha per recuperar-ho. Vull dir, sí. I és això, nosaltres cada 6 mesos mos ficant dins un simulador, que és una caixa enorme amb sistemes hidràulics i tal, que el que fan és simular exactament el que és l'avió. Cada 6 mesos mos ficam allà i mos fan desastres de tot tipus. Mos posen l'avió al revés, mos peguen foc per tot, i mos peguen foc a les bodegues. Sí, ho entenc. Mos peguen foc a les bodegues, mos peguen foc en els motors, mos peguen foc a les ales. Però literalment vos posen cap per avall? No, això òbviament no se pot simular. Però està super ben aconseguit, Està super ben aconseguit. I és això, i nosaltres cada 6 mesos mos reentrenen i mos examinen. Si tu en els 6 mesos vas en el simulador i l'examinador considera que no estàs per seguir volant, te treuen de línia, te fan un reentrenament, que potser he estat 2 setmanes allà a pico a pala fent un curs, i fins que no se considera que tu estàs capacitat per tornar a operar un avió amb 180 persones darrere, no hi tutia. Clar, no. No, és que són 180. És que és això, ets el responsable de 180 persones que dus darrere tu. I això a nivell psicològic també vos fan molt, vos duen molt de seguiment o bueno, sí i no. O sigui, sí que hi ha un examen psicològic, però bastant light. Però sí que és vera que després de l'accident d'aquest de German Wings, que se va estavellar en els Alps, que se va tirar d'aquest tio, s'han posat una mica més seriosos, sobretot a Alemanya. A Alemanya sí que són bastant heavy els exàmens psicològics, però aquí és vera que, bueno, sí, hi són, però tampoc és algo super... El just i necessari. Sí, el just i necessari, bàsicament. I quins... Bé, ho havíem apuntat, però quins consells donaries a la gent que té por a volar? Seure's a fer un cafè amb un pilot. Demanem-m'ho tot. O sigui, podeu venir aquí. Sí, podeu venir. Bueno, anem a fer un cafè, me conteu les vostres pors, jo les vos repetré, vos intentaré explicar tot el que pugui i ja està. De fet, hi ha cursos per perdre la por a volar. Hòstia. De fet, el meu padrí jove n'impartia de cursos d'aquests de perdre la por a volar. I sí, hi ha gent que li ha servit molt, hi ha gent que no, però hi ha gent que... Fa gràcia perquè la gent està demostrat que és el mètode de transport més segur del món i tot i així la gent... Però saps què passa? Que com que, o sigui, per exemple, tu en tren és vera que no tens el control del tren, per exemple, però per estar en terra. És que és això, saps? En terra. És normal. Sí. O en vaixell dius, bueno, sé nedar, saps? Però... I ets sòlid. Però amb avió, entre que no tens el control de la situació i que dius, no, és que si caic de 12.000 metres no ho suraré ni de conya. Clar, això és el que fa més por a la gent, però és que si comences a mirar estadístiques, moren més ciclistes a la carretera saben que gent per accident d'avió. I gent per vaca i coses d'aquestes. No? És que jo volia fer-se descunyau de dir, cert que mor més gent per cornades de vaca o de bou, tio. Totalment. Sí. Si no, també sempre hi ha un truco. O gent morta per un llamp. Un llamp no ho sé. Aquesta estadística seria molt bona. Sí, hauríem de comprovar això. La comparança segurament... Només sé que a Cap de Pere, desgraciadament l'any passat, o ja deu fer 2 anys, varen morir 2 persones per un llamp. Sí. Per un llamp, imagina't si ja és mala sort que te caigui un llamp, que diuen que és la probabilitat de que te toqui la loteria. Sí, bueno, diuen que la loteria és encara menys, no? Encara menys, però imagina't que te caigui tu i de rebot mati una persona. Sí. No, és heavy. Sí. Però bueno, el que anava a dir, un trucasso que vaig llegir fa estona, no sé quin matemàtic d'aquests locos, que el tio tenia por a volar. Tenia por a volar, no sé quantos, i va dir,
fàcil, ho arrec fàcil. Anava a veure el meu reel que jo vaig disfressat de vaca, a vaca xuta, comprava un traje com aquest i vos pujau a l'avió. Quantes persones han mort disfressades de vaca d'un accident d'avió, saps? Uah. Que una puta. Ho podríem provar, Rebenta això. l'estadística. I va reduint l'estadística de cada vegada més, eh? Claro, te pots fer una voltereta damunt l'avió, inventes les coses que vulguis, toques el tambor dins l'avió. Bé, no, això no, perquè pobret, ja hi ha qui emprenya fora tambor. Sí. No emprenyeu tampoc. Sí. Que no hi ha cosa que emprenyi més que una... És bona aquesta. És molt bona. Això ho vaig veure d'això, d'un que típic amic de Einstein o no sé qui era, del típic loco d'aquest, saps? Bé, loco. M'encanta. No, però és vera, redueixes I en el moment que hi hagi una persona que s'hagi mort disfressat de vaca a dins d'un avió i te disfresses de... Clar, el que sigui, de pato. Pato. De grill. Ai, Déu meu. Mem, i una cosa que te volia demanar és el títol no és carrera, sí. És una llicència. És una llicència. És una llicència. És com tenies, salvant les distàncies, un carnet de cotxe, no? Sí. Passa que... Clar, i astronauta és el mateix o també? Astronauta crec que ja has de tenir una enginyeria aeroespacial i tal. I has de passar a posicions, etc. I físicament també... No, clar. Sí, clar, no, astronautes són... Ahí t'entrenen allà de baixes elegidos para la gloria. Ja és Top Gun, no, lo siguiente. Però per pilot és una llicència, són 2 anys, si ho vols fer integrat. 2 anys només? Sí. No pensava eren més. No, és que hi ha 3 tipus de llicències i tu te pots treure les 3 a la vegada fas el curs d'aquests 2 anys o te pots anar traient una per una. Així te surt més barat i és més temps, i si no te fas les 3 a la vegada i són 2 anys a saco matraco. Els 2 anys que me vaig treure la llicència no vaig tenir estiu i el que sí que és vera és que després ho paga, és a dir, compensa molt. Hi ha molta teoria. Són 14 assignatures i hi ha assignatures que són molt bones de dur, hi ha assignatures que són un infern. Sí, meteorologia és infumable. Hi ha navegació general que també és infumable, però després hi ha coses, hi ha principis de vol, que és una assignatura densa, però clar, és física enfocada a aeronàutica, és superinteressant, és tot això de com volen els avions, com funciona un motor, com funciona no mecànicament, que això és una altra assignatura a part, sinó els principis de funcionament d'un motor, no? I tot això, clar, jo crec que, jo sempre ho dic a la gent que me demana que si volen estudiar això o tal, sempre els dic que és un món que te pot cridar molt l'atenció des de fora, però una vegada t'hi fiques de dins encara t'apassiona més, saps? Ho desconeixem tant, la gent ho desconeix tant com funciona el món aeronàutic, que una vegada s'hi fica, ja sigui per pilot, sigui com a controlador aeri, mecànic, el que sigui, que una vegada t'hi fiques, si t'agrada, si realment t'agrada el triple. Si te crida moltíssim més l'atenció. I on has estudiat? A Salamanca. Això quant de temps fa que ho tens? Jo vaig començar el 2013 i el 2015 vaig acabar i 2 mesos més tard ja tenia feina. O sigui, jo vaig tenir una flauta school. Ma mare sempre me diu que sempre he tingut una flauta school. Crec que té raó. Que segueix que així. No, tant de va, per favor. Sí. I què t'anava a dir? Ara, en aquests 10 anys, s'ha inflat, perquè tot ara s'ha inflat. És molt car treure't la llicència. Ja ho era abans, ara encara més. És que jo sempre he sentit això de supercars. I de fet, o sigui, l'única manera que tens de fer-ho via pública és ficar de l'exèrcit. O sigui, has de fer la mili i una vegada feta la mili, fica't a l'exèrcit de l'aire. I, òbviament, jo mai he estat molt patriota. Crec que no t'ho secret per ningú. No volies donar beso a la bandera. No, és veritat que no. I vaja, Se pot saber de quan, de tot és? Clar, és que també depèn d'on ho estudis. L'escola de Salamanca estava considerada una de les millors d'Europa, per sort que nostra mos ho van poder permetre,
però si te'n vas a Reus, per exemple, que hi ha una escola molt bona i és relativament barata, potser 50.000 euros te pot treure. I això és barat, Sí. que és un jo havia sentit 70 i 100 i coses d'aquestes també. A Jerez, per exemple, que ara mateix ets la número 1 de tota Europa, crec que són 110. Sí, 110.000 euros. Quina barbaritat. Clar, també és veritat que a Jerez ja t'inclouen, és a dir, ells te posen residència, menjador, tal, en què dir, dins d'aquest 110 s'inclou tot, però així tot és una pasta, és moltíssima pasta. Clar. I però hem de fer... Sí. Ara que veig que vam tassons, la meva secció. La meva secció. Me puc tornar a omplir. Però és que ara... Espera. Vinga, va. Bé, no, te pots omplir perquè ho farem en el meu tassó i ja està. Però ho fem en l'altre. Claro, per això ho dic. La primera lluna de sang, la que has begut ara és la lluna de sang, que té cirera, té fruta de la passió, és que justament ara som un falsos i no hem esperat una setmana a gravar i hem gravat l'episodi que vareu veure la setmana passada. I la primera és molt xula perquè, com has vist, té un color superguai. Bé, tenim les 6 llaunes allà, que també ho hem explicat, que cada llauna representa un color. Pues jo, en aquesta temporada, havia pensat que la meva secció, Antoni faràs consultori, jo la meva secció serà endevines color. Hem begut d'aquesta. Quina diries, Pau, que és la que ve ara, la segona? Bé, pots. Però és que jugam. Sí. M'encanta, però... Arxius. Són molt guapes, són molt xules perquè totes tenen la seva tonteria. I això de que l'haguis deixat obert a la posta? O... Sí, ho havia deixat obert perquè me feia per obrir-ho després. Jo diré... És ruleta russa, és a dir... Ruleta russa. Jo diré aquesta. L'has clavat. Buah! Ha clavada! De premi, una tassa. Te'n pots endur que tampoc li havien dit. Brutal. Aquesta tassa el va donar en aparició en el darrer episodi i va dir, doneu-li en el primer convidat. Sí. I bé. O sigui que mira, m'haurà anat perfecte perquè haurem matat 2 pájaros. Si la vols obrir... Quina barbaritat. Lluc, un beso molt fort, gràcies per aquesta tassa. Que guai. Per cert, vens la camiseta de la competència. M'ha tret la mà. Això són jocs de matins en estiu. Després d'una verbena. Sí. Brutal. Espectacular. I sí, s'agrada. Bocaré la cervesa. Super. És la de sempre. És una British Golden Ale. No me demaneu, què putes és això? És igual. No entenc ni... Si ha de ser com l'altre, serà mel. L'altre, si està calenta, també en tenim un altre en fresc, o sigui que... Me n'he tirat per damunt. Sí, tu, Toni, com a abocador de cervesa, no, jo... no te'l facis, camarer. Va. Ple de sabonera. No sé si ell la volia de la lluna de sang, Toni. No, va bé. Ah, vale. Ha de provar. Això té 21 ibus. Què és això? És que he dit, diré lo dels ibus cada episodi perquè ho faig tant, me ve tant de nou. Ibus és International Bitterness Unit. Diria, si no m'he equivocat. I això és molt poc. 21 és lo mínim, perquè bé, lo mínim, la lluna de sang que té 9, però la que té més de les seves té uns 70 ibus. És a dir, és més amargota. Sí. Això és el que més m'agrada. Ens he de confessar que no són gaire de les artesanes, però... No, aquesta està molt bé. Fa la potenta. Per jo sí. és potenta. Ja se noten. La provem. ASMR. Molt suau, Molt suau. Molt suau. Sí, no m'ho esperava. M'ha sorprès molt gratament, Jo tampoc no l'havia tastat en aquesta. En Jaume en vol un poc. Vol tastar, Jaume? En Jaume en vol un poc. El nostre tècnic. Què opines? Està bé, m'agrada. Sí. No, molt gratament sorprès. Molt bé, sí. Jo el que no m'agrada és aquesta espuma com el gat... No, broma. Jaume sap greu, però com a bocador no servesc. I ja m'he tacat. És que m'he tacat. Bueno, la veritat és que me pensava que no hi hauria ningú que endevinés el color. Ben Pau, la primera l'has clavat. Això és l'art del principiant. Jo me pensava, bé, jo no ho sé, ho saps tu. Quina és quina? Ja ho sé, sí, bueno, tenim la foto. Clar. Però sí. Aquesta és la de sempre. Això és la de sempre. La de sempre, clar, anant per ordre.
Cada dia bé tenim una llista. Sí, ara primer ho tastarem totes i després ja anirem un poc al libitum. Bé, abans de fer el consultori... Sí, no, abans hem de xerrar molt poc de la música. Clar. I de fet, hem de xerrar d'una cosa 100% superimportant, que no ens podem oblidar, que aquest home d'un any, bé, aquest home no, tot el grup, d'un any darrere el concert de dia 5, sí. De 5 de desembre, que se fa... al teatre principal. No, a l'auditorium. L'auditorium. Estaven xerrant abans. L'auditorium. Que serà una puta locura. Si invitació que te vaig enviar, fuera. No, serà una animalada. Sí, ja el format aquest amb amics el varen fer el 2019, si no vaig malament, en el teatre de Lloseta. I la veritat que va ser molt guapo, perquè el format també ho van fer una mica més íntim i tal, però aquesta vegada han dit anem a tirar la casa per la finestra i és que se dirà molt part que tenim uns, crec que 20-21 convidats. Quina barbaritat. És que és una barbaritat. I se prepara algo molt heavy, molt heavy. És que no sé què m'he de dir, perquè és que... Clar, tu ja el tens tan revegat, m'imagino. Sí, duim molt de temps preparant-ho, sobretot els darrers mesos sí que han estat bastant més intensos, però sí que crec que algo tan gros i amb tanta gent involucrada, no només a nivell d'artistes, sinó a nivell de personal tècnic que tenim, és una despesa molt bèstia, però també el Auditorium sabem que després se recupera, però és que és vera que és a dir, a mi tenir un equip d'unes 15 persones fent feina per preparar un concert nostre me vol el cap. És que me vol el cap. Si nosaltres el màxim que aspiràvem era tocar en el bar del poble, saps? I estem a punt de fer l'Auditorium de Palma, que un dia fent una cervesa nosaltres dèiem que hi ha més gran que fer l'Auditorium de Palma a Mallorca, avui en dia. És que no... La plaça de Toros. Sí, exacte. Fer un ocifar. Fer un ocifar a la plaça de Toros. Sí. No. I clar, crec que és una fita que qualsevol grup en temes propis, quan veu que la cosa comença a anar-li bé, diu, tant de bo, qualque dia poder fer un auditorium. I nosaltres som allà i, ostres, fa vertigen. Sí, ho sé cert. I vareu anunciar per xarxes aquell vídeo que pareixia que vos retiràveu, però que no és vera. De cara a 2025, que m'imagino que ve nova gira, no? Sí, efectivament. Nou directe, com vareu dir. Ve nou directe, ve nova gira, però clar, és a dir, el tema d'avui en dia gravar un estudi, fer un disc, tal... Sí, en Lluís ho deia, fa 7 anys que estem aquí amb el projecte i han estat 7 anys de no aturar. O sigui, hem tingut estius de fer feina, fer concerts, gravar discos, tot això a la vegada, composar cançons, i és un desgastament bastant fort. I sobretot després de gravar el darrer disc varen dir a partir d'ara el procés de composició i gravació i tal ens agafam amb calma i que sigui el més mastegat i el més cuinat a foc lent possible. I per això varen dir de fer el 2025 a full, gira nova, tal, sense treure disc, perquè no tenim el temps material, i òbviament que sí que ens fa moltíssimes ganes tornar a fer un disc, perquè ja és a nivell de personal i a nivell de grup que te vols seguir reinventant i sentint-te realitzant, no? De no fer 10 anys fent gires en les mateixes cançons. No entrar en pilot automàtic. Clar, i que tampoc tenim el múscul. O sigui, ara tu me dius, no, és que, per exemple, Anegats, que fa 20 anys que toquen, Anegats se poden permetre perfectament, o se podrien permetre perfectament, ara ja no perquè ho han deixat, però fer 10 anys més i viure de rentes de tots els hits que han fet, que no són pocs. Vull dir, Anegats és un grup que te'l plantes en una plaça i te pot fer 30 cançons que tota la plaça les canta perfectíssimament. Nosaltres no ho podem fer, això. Encara.
tant de bo arriba un dia que sí que ho puguem fer. Però és això, si nosaltres ens fa gana de seguir creant, seguir fent discos i tal, però el procés de composició creiem que ha de ser con la calma, tancat de l'estudi, a poc a poc hi va una lletra, perquè si no sí que te cremes. O sigui, si no arriba que dius, tios, jo vaig estar a punt de dir, necessito aturar. I al final ens vam relaxar una mica i vam dir, en lloc d'aturar en sec i no fer absolutament res, anem a no fer concerts i agafem molt el procés aquest de crear un disc, que és molt guapo aquest procés, en calma. Poden dir que l'any 26 hi ha nou disc, no? No, serà, és a dir, el 26 no hi haurà res, el 26, vale. El 26 serà aquesta famosa aturada que vàrem anunciar per xarxes, i l'any 27 per el 27 treure disc. És que per això vols dir abans. Sí. Tenim fins al 27, tenim agenda. És a dir, és això. I com se fa, com neix, això és una pregunta que mos agrada fer a cada artista, com neix una cançó d'OR? Bé, cada cançó evidentment m'imagino que és... Hi ha moltes maneres. Hi ha cançons una mica més banals, si els hi vol dir de qualque manera, que potser no tenen un missatge tan profund, que te ve una melodia te tonta en el cap, la comences a desenvolupar i dius, vale, què vull contar amb aquesta melodia? Què m'inspira aquesta melodia? Pues la canció del verano va sortir així. O sigui, va sortir, òbviament ens vam inspirar molt amb El fin del mundo, de la Love You, i damunt la base del fin del mundo jo anava cantant i vaig dir, hòstia, que aquí hi ha qualque cosa. I amb el pollo varen dir, no me monten més una història, tio. Diu, pues una verbena, que tu vols una tia, que tal, que per anar a ballar junts, no sé què, tal. I me van muntar la història tots solets i van començar a desenvolupar la lletra. I després tens cançons més introspectives, tipus Llagrimal, que sí que són a base d'hòsties que te pegues la vida, o Mig pal, que va ser arrel de la mort del meu tio, que va tenir una aturada cardiorespiratori, i fins aquí. I tenia 58 o 9 anys. I és això, el ChatGPT ho ha dit molt bé. Arrel de vivències propis te fas les cançons quasi. I jo no digues. això, clar, vaig pensar l'altre dia, jo vaig penjar un vídeo deu fer ja un parell de mesos que criticava la gent que diu la roqueta. I jo me'n recordo que tu m'ho vas comentar, me vas posar. Sí. Bé, que ho recordi, no sé si m'has posat. Com ho feim, que era que vos sentíeu empenedits d'haver utilitzat aquesta paraula. Sí. I és essa de... Bé, article salat. Sí. No? Què opines? Jo ara... És que m'ha fet molta gràcia el comentari, no m'esperava. Jo sentit ara me fa ràbia. I de fet cada vegada que en els concerts ho he de dir és com... Oh! Vergonya italiana. Però també crec que entès el context en aquell moment és que clar, en aquell moment també estàvem en un punt que no hi havia circuit de música pròpia en català a Mallorca. I jo he de dir que es pertany en aquest circuit que durant tots aquests anys ha anat cresquent una barbaritat, també m'ha canviat molt la manera de pensar. I moltes vegades he vist moltes coses que m'han fet canviar la manera que tenia jo de veure les coses abans. I això ha estat una d'aquestes. Per jo, sí, la roqueta, tal. Però ha arribat un punt que he dit, no, tio, no, deixa-ho. O sigui, no. M'imagino tu cantant, bé, que poses i no tinguis cap por que la roqueta t'espera, tu així... Sí, però també és veure que és tan agraïda de cantar, tio. Jo aquesta cançó és la cançó que més he tocat vostra, en diferència, perquè jo en la guitarra tenc el nivell que tenc i quan començava a tocar, que la tocava amb mi,
no sé si és està original o no, crec que sí, vols? Això tocava amb mi, com que tot era do sostingut menor i poca cosa més, saps? I te juro que és la cançó que més he disfrutat de cantar vostra amb molta diferència, perquè com que te'n vas per amunt, és que el que t'he dit, m'agrada molt com cantes tu i com les treus a les cançons en base a la teva veu, saps? Com que te llueixes. I jo crec que això ha estat un exercici bastant heavy per part de tot el grup i per part d'en Jaume també. O sigui, que en Jaume sempre ha tingut una cosa molt clara i és que per fer pop el que ha de primat la veu. Claro. 100%. O sigui, tot s'ha de construir en base a la veu. Bé, és que jo estic enamoradíssim d'en Jaume com a persona, com a amic i com a productor. De fet, vas a conèixer-nos i ara mateix en Jaume és dels meus millors amics, sense cap tipus de dubte, més enllà de la relació laboral que tinguem a dins l'estudi. Però és que és un geni, tio. És un geni. O sigui, té una visió de tot que és increïble. És increïble. I és això, te fiques dins l'estudi amb ell i és que et fa autèntiques meravelles i te fa créixer com a artista una barbaritat, però una barbaritat. I crec que han tingut molta sort de poder comptar amb ell des dels inicis de que van començar a fer cançons, perquè les cançons, sobretot els primers discos, que era més que nosaltres els fèiem en el local i després anàvem a l'estudi, de lo que sortia en el local a lo que acabava el producte final després d'haver passat per l'estudi és que no hi ha color. O sigui, jo tinc la carpeta de maquetes OR dins l'ordenador gravades amb una Tascam enmig en el local que sona com cool. Però l'altre dia fent neteja de l'ordenador ho vaig veure i vaig dir, uah, això ho he d'escoltar. I és que me semblava la pell de gallina, tio. Va ser espectacular. No té res a veure. Tu volies demanar alguna cosa ara, Toni? No, bé, estava pensant que, per exemple, en Joan Changuito em va comentar que ell tenia com una llista de totes les... Bé, no sé si eren lletres o... Idees, que potser o melodies, i se'ls anava guardant, no sé si eren missatges de veu, i no sé si tu també... Sí, i tant. De fet, ja tinc tinc òbviament la llista de notes de veu del mòbil, petadíssima, però melodies de tirorirori, saps? És que ni lletra, melodies super bàsiques, i en el Drive de Google tinc el document d'idees, que això no és que siguin lletres ja desenvolupades, sinó frases tontes. Claro. Una frase tonta i, què sé jo, o sigui, és que la majoria de lletres que surten d'OR neixen a partir d'aquesta frase tonta. No sé, per exemple, que me diguis a sobre tu no te'n vas. Frase, pum, apuntat. I una vegada estàs començant a recopilar idees per fer lletres, comences, t'escoltes les melodies, te llegeixes, escoltes, fins que comences a associar. Saps el joc aquest d'una columna i una columna i associa cada... Sí. I d'ara més o manco seria un poc això. Hòstia. Sí. De fet, en Lluís i jo me'n record que li vàrem preguntar a en Joan perquè mos recordava molt de Fem voltes per Palma, a lo de Motogol, bicicleta, no sé si era aquesta. Sí. I clar, era lo de... El que diuen Tomeu. El que diuen Tomeu Penya, sí. Bicicleta, moto. Clar, i quan anàvem a gravar a casa seva, clar, pensàvem, clar, això, en Lluís va dir, clar, el mateix que... Bé, les corxeres eren bicicleta i això. I va dir, no, sí, va venir d'això, i clar. No sé. És que això, al cap i a la fi, tots tenim les nostres influències. I si escoltes qualsevol disco de qualsevol artista, segur que qualque cosa te recorda una altra cosa. Segur, però. I si escoltes discos nostres, així de referències està. I referències directes també, és a dir, que tampoc tenim per què amagar-nos de res. O sigui, a Focs Artificial mateix hi ha unes trompetes que són quasi calcades de Music for a Sushi Restaurant de Harry Styles, però són quasi les mateixes, adaptades a la cançó, adaptades a la tonalitat del tema. Però aquí ningú ha inventat res, ni nosaltres hem inventat res, ni en Harry Styles ha inventat res, ni en Joan Changuito ha inventat res, ni ningú ha inventat res. Tots agafam una cosa d'allà per tal de poder-nos crear
el nostre so, al cap i a la fi. No? I això me va passar, i ara me va perfecte per introduir-ho, me va passar Purpurina, quan varen venir, això va ser l'hòstia, perquè me'l varen convidar, a damunt amb una invitació, jo me sentia, clar, Antoni està pesat, a rebre coses rares. Jo que havíem penjat 3 podcasts i me diu Antoni, mira això, no sé quantes, vaig dir, hòstia, tio, molt currat, pareix un professional. Sí. No, el que té tenir un professional. Equip de creació, no? De direcció creativa. No, va ser brutal, no només per això, sinó per fet de bé. Ho deia perquè jo quan vaig sentir la cançó vaig dir, hòstia, hi havia 2 notes que d'això no sé, que sí, putes no he estat capaç de dir que me recorda, saps? Simplement me recordava algo. Sí, te recordava una cançó. Sí, vaig dir, això me recorda algo, no sé ni a què, saps? Però bueno, volia xerrar d'això perquè has dit abans de que en Jaume era un geni, el geni de darrere i tal i qual, però també teniu en Pau, que quanta estona fa que en Pau està en Pau. Per això he dit abans l'equip de direcció creativa. És a dir, en Pau, de fet, l'altre dia ho van contar ens anant fent. En Pau va venir a veure'm un concert quan encara feien versions. Onion Rabbits. Aquella gran època. Quan encara feien versions, no sé quina cançó fèiem i en Pau va treure la càmera, eren les verbenes de Sant Marçal, i el tio va venir, va treure la càmera i mos va fer 4 fotos, mos va enviar les fotos i mos va dir ja ho això, si qualque dia m'ho de menester, som aquí. I mira. L'any següent, escolta, vol venir amb nosaltres a fer fotos en els concerts? Sí, i tant. I ha passat de fer fotos de cada vegada anar demostrant-nos que en Pau és un geni. Sí, no. Que en Pau té un coco, té un coco que flipes, tio, i té molta visió i és que en sap un au. I clar, a partir d'aquí, pues, cada vegada el hem anat delegant més i més fins que un dia, de fet, no sé quin dia era, bé, és igual, érem per Catalunya, en Pau i jo tots sols, anant a Sitges, si no vaig malament. No, anàvem a Sant Julià de Vilatorta, anàvem a Sant Julià de Vilatorta a Can Jan Riera dels Catarres, que havíem d'anar a Sitges, ens vam desviar un poc, vam anar a casa seva, vam fer una cervesa, vam dinar i ens vam tornar cap a Sitges a veure el festival, de barraques. I berenant a un poble per allà de camí Sant Julià, me diu, tio, t'he de dir una cosa, m'agradaria molt dirigir-vos el directe. I jo dic, espera, així la meva única neurona va cortocircuitar i li dic, com que dirigim-vos el directe? Què és això de dirigir un directe? Què passa aquí? I diu, tu i l'Uso te penses que el directe de Coldplay se'l treu Coldplay de la màniga? No. I dic, jo vull fer això. Jo vull agafar les vostres cançons, vos vull agafar d'altres i dir, anem a, entre tots, construir el que és el directe d'OR. I a partir d'aquí una cosa va dur l'altra i després un videoclip i després una imatge corporativa i i ara en Pau és part superimprescindible de l'equip. És que ja m'ha venit molt de nou això perquè, bé, si no s'ha entès, nosaltres ens van convidar ens van mostrar el videoclip de Purpurina en el grup de persones que érem abans que sortís i això. I m'ha venit molt de nou perquè jo sí que en Pau el tenia ubicat Nestela, que també va gravar un videoclip amb vosaltres. Dos n'ha gravat. Aramall i Purpurina. Ostres, vera, clar, Purpurina era, no hi pensava. I jo conec Nestela a través d'un amic meu, en Joan Lluís, que de fet m'ha deixat una pregunta en el consultori. Sí. I clar, en Pau també va entrar allà a CSDP i el tenia ubicat d'això, no mos coneixen ni res, però d'això que en Joan Lluís m'havia xerrat, hi havia vist lo de Mel i Cotó i això, i m'ha venit molt de nou que era mestre de cerimònies, és a dir, vaig notar com que, me'n record que vos va pujar dalt a vestir-vos, després ell va ser que va dir no, ara sortiu, i tu vas sortir primer en la corona i en el traje, perdona Toni. I m'ha pareixut molt guapo això de dir, hòstia, la responsabilitat que li donen, és a dir, la confiança que li teniu. Sí, i això ha estat un... O sigui, això és un exercici que hem anat fent durant molt de temps i òbviament mos ha de dir la nostra feina, perquè nosaltres era el grup és el grup, les decisions del grup els aprèn el grup i la resta és l'equip que complementa, fins que arrel d'en Jaume
vàrem veure que escoltant en Jaume mos anava molt bé. I si escoltant en Jaume, que és el que en sap de so i de producció i de tal, mos va molt bé, per què no confiam en una persona que, així com en Jaume en sap de so, una persona que en sàpiga de vídeo, i una persona que tingui gust i que mos pugui dissenyar una imatge corporativa? És a dir, per nosaltres tots sols no hauríem construït tot el que ha estat, per exemple, focs artificials, que ha estat un concepte de principi fins al final. I crec que si hem estat capaços de construir tot aquest concepte, tot aquest imaginari com és, ha estat perquè han sabut confiar en la gent correcta. I han sabut confiar, és a dir, els hi han donat tota la llibertat. Òbviament, si hi ha hagut coses que a nosaltres no ens han agradat, si nosaltres hem posat el tope. De fet, hi ha hagut coses que en diré fins aquí. Al cap i a la fi, el projecte és nostre i no farem alguna cosa que no estiguin còmodes. Però sí que, sobretot, el que fa les cançons són nosaltres. A partir de les cançons, l'imaginari se crea entre tot l'equip. Nosaltres com a supervisors i nosaltres també participant en part activa, òbviament. I amb en Pau és que hi ha una química increïble, tio. O sigui, en tot l'equip, en realitat, en tot l'equip tant de creació com l'equip de directe, tot. Som superafortunats de tenir gent que s'implica tant en el projecte, i és que moltíssima gent, i ho deixaran molt entre nosaltres, si haguessin de pagar el que realment val això, o era la ruïna. Literalment. O sigui, nosaltres tot el que invertim, o sigui, tot el que guanyam, o la gran part dels doblers que guanyam fent la gira, se reinverteix en l'estudi, en producció de contingut, en merchandatge, en pagar el nostre equip. Però és que si realment haguessin de pagar tot el que val això, si no tinguessin gent que diu per 4 perres vos ho faig, és que no podríem. I és brutal. Bueno, hem hagut de tear. Sí, la càmera se m'estava quedant sense bateria. Però bé, problemes tècnics. Sí. Ara van d'acabar, que Toni facis consultori. Te volien demanar, abans has mencionat en els catarres, com és fer feina amb els catarres, que són un dels grups més importants de l'escena catalana? Mira, el més fort de tot és que, clar, tu dins el teu cap els catarres estan aquí. No, tio, és que són super de carrer, són gent super humil. De fet, són els únics que sempre que els han convidat on sigui, a l'auditorium mateix, agafen un vol, venen i se'n van. És que és increïble. O sigui, ells sempre estan super encantadíssims de col·laborar, de que tu col·laboris amb ells, de tot. O sigui, ells mos ho van dir, el nostre escenari sempre està obert per vosaltres. I dius, tio, però que si tu estàs aquí, jo estic aquí. I vàrem anar en el Canet i el nostre bolo, vale, sí, va estar guai, hi havia genteta i tal, però és que varen pujar els catarres i jo estava en el lateral de l'escenari mirant i és que no sabia on acabava la gent i tot Cristo cantava, però és que feia mal les orelles, tio. I dius, i tu m'estàs dient jo, o sigui, tu m'estàs tractant a mi per igual, saps? És molt loco lo d'aquesta gent. I ja més enllà és això, si vàrem anar amb en Pau, vàrem anar al Festival de Barraques de Sitges, ja en som per aquí, veniu a casa, fem una birra i anem a dinar. I dius, qui ets tu? Vull dir, no ho processes, saps? No ho processes. O sigui, t'obrin les portes de casa seva així perquè sí, és que són increïbles, tio, són increïbles. Que guapo, tio. I, bueno, ara per acabar volíem xerrar de que t'has casat. Te volíem donar l'enhorabona. Gràcies. I res, tampoc no hi ha res a dir. No,
la vida de... Tothom me demana què tal la vida de casat. Dic, ben igual que la vida de Freddy, perquè feia 4 anys que vivíem plegats, vull dir. Ara duc un anell a la mà i ja està. No hi ha molt més. Però sí que és vera que el dia de les noces... De fet, vàrem fer 2 dies. El dia que vàrem firmar, que va ser més íntim només en la família, vàrem fer pares, germans i predins, i l'endemà que sí que va ser un bodorrio a lo grande, i va ser increïble. Sí, m'he passat plorant tot el dia, va ser espectacular. Va ser molt espectacular. Enhorabona i vamos, fins que se m'ho perduri. Esperem que duri. Sí, putes. Bé, li hem de fer la pregunta o no? Li poden fer, és a dir, és un poc morboso revuelta. Agarrar la revuelta. ¿Cuánto te prestan en el banc? 0,2 o 0,5? Quant de ceros? No, quan és el màxim que has cobrat per un bolo? Vale. Tu tot sol, però, no? Tot sol. O sigui, jo com a persona, que és el màxim que he cobrat per un bolo. Per un bolo d'OR o per un bolo? Jo diria per un bolo, per un no? bolo. Sí, exacte, per una actuació. És que, clar, és que més... Sigui d'OR o sigui... Vale. Més enllà d'OR no faig res mai. Vaig anar una vegada a tocar unes noces perquè se casava un conegut meu de la Pobla i aquesta vegada va ser la vegada que he cobrat més per un bolo, perquè era jo tot sol bàsicament i perquè... I eren noces, que són noces. No, m'ho he portat molt bé. Després jo, ara que m'he casat, sé dins quin número se m'han les noces, hagués pogut demanar el triple. Hagués pogut demanar el triple. No, vaig cobrar 400 euros. Hòstia, que ja està molt bé. Escàndol. Està molt bé. Sí. I vaig acabar de tocar i me'n vaig anar a Porreres perquè tocàvem Porreres. Hòstia. Amb les catarres. Va fer un bon... Sí, no, va ser un dia guapo. Sí, però el que vos contava abans, és a dir, nosaltres no cobram individualment per els bolos que feim amb OR. O sigui, nosaltres, els tècnics cobren i de remanent ho fiquen tot dins un compte comú. I després d'aquest compte comú surten totes les despeses d'això, de l'estudi, dels videoclips, de les fotos, del disseny gràfic, de tot. I si sobra res, fem un sopar. a final d'any mos repartim un poc cada un. Però això ha passat 2 vegades. En 7 anys. Bueno, anem a la manera també. Que mos han pogut repartir. Però clar, és això, si no haguéssim fet això i haguéssim dit no, jo primer m'ho havia omplit la butxaca i després que el projecte prosperi, això segurament, o sigui, arribar fins aquí no hagués passat. Però clar, nosaltres tenim la nostra feina, la nostra font d'ingressos és la nostra feina, no és el grup, i mira, hem passat per davant la idea de que el projecte progressi i funcioni, que no el fet de guanyar 2 bes. Bé, doncs ara ja, per acabar, faré la meva secció, que és el consultori. Hi ha un pot de tot, Varen demanar si teníem problemes, dubtes, i que nosaltres els respondríem. Jo he decidit que no miraré mai les preguntes. Vale. Només n'he vist una, que és d'en Joan Lluís, que si vol la pot fer perquè la tens a part. Aquesta la tenc a part, sí. Per això que no se t'oblidi. La farem la primera, ja. Sí, exacte. Espera, que aquí... I bueno, com que podem ajudar? No sé què esperar. Posa. Pues convidat. 2 punts. Segur que t'han vist de festa i tal. Punts suspensius. Com ho fas per aguantar tant de gentum a la festa? Bueno, no sé. O sigui, he de dir que la gent normalment, el 99% de les vegades és super respectuosa. De fet, record que varen tocar en el Cercant Fest, que se va fer a Santa Margalida enguany, no sé si era el mes de maig o això, sí. i hi havia una gentada. Nosaltres varen tocar i quan vàrem haver tocat varen sortir per allà enmig i sí, veus que la gent te mira i dius, hòstia, aquest tio
Te sents observat. Sí, te sents una mica observat, però jo, amb el meu gin tònic, amb els meus col·legues, amb la meva parella allà, amb el grup, ballant, dándolo todo, i si te ve una persona a fer-se una foto, i dues i tres, si vols. Vull dir, nosaltres amb això super contentíssim sempre. A mi quan venen a demanar-me una foto me cau la bava. O sigui, ja m'estipa. No has tingut mai cap problema ni res. No, que va. Sí, és el que dic, la gent sol ser super respectuosa. Ven a dir un tu ets de tal... Sí, Tu ets de puta tipa, no, Toni? Exacte, vam fer una foto. No saben ni el meu nom. però és igual, tu ets desputatiu. Exacte. Jo, els nins de Sapodo me coneixen com els de la canció del verano. Perquè a l'escola els hi posen la canción del verano i tu ets la canción del verano. Bé, n'hi ha una que mos posa. El meu al·lot diu que no me diu de fer coses perquè jo no tenc temps, entre cometes. Ni m'ha convidat a les matances. És un moneot. Sí, mem. No hi ha més. A no ser que dugueu 2 mesos junts i sigui massa prest per convidar-te a un espai on hi ha tots els seus familiars, és un moneot. Les matances, una mà, les matances sempre és benvinguda. És molt lleig, que no te conviden a les matances. És molt lleig. Home, tio, no sé, jo en la meva parella vull fer tot, no? És a dir, tot. Tot el que se pugui, tot el que te deixi. Clar, és que si estàs amb la parella és perquè precisament la vida és més interessant amb ella, no? No, totalment. No, per unes coses te vull com a parella, per altres no. Per 0,5 i per su i mig, no? Exacte. No. Això no va així, tio. Mem, un mos pregunta ChatGPT o Copilot? Jo no sé el que és Copilot. No sé si ets competència. Sí, deu ser. No sé, jo el Copilot aquest no l'he tastat mai, ara per lo que he vist de ChatGPT m'ha volat el cap, ChatGPT. És una barbaritat, tio. És que el que he flipat és que el ChatGPT me conegui, tio. És molt heavy. No, icones de veres. No, és que l'ha clavat, menys en lo de productor, l'ha clavada. És un poc com l'Akinator en el seu moment, que tu deies com puta l'Akinator ser. Vale, aquesta és molt bona. Mos posen. Quina cara s'ha de posar mentre un camarer te serveix vi dins la copa? És un moment molt incòmode. És molt bona pregunta. Podríem fer la prova, jo crec. Tu me pots cervesa i jo pots sacar. Ho feim o què? Jo hauria de posar de fons la música aquella d'en Julio Iglesias, no? No se posa quan... Sí. Vale, de fet, espera, Pau, que sabem de qui és, vale. I me va enviar un àudio. Vale. Espera. Escolta. Una pregunta en el consultori aquell, espero que la contesteu, que és un dubte existencial que jo tinc, perquè, tu mira, i és on has de mirar mentre passa aquell moment. A la copa, en el camarer, a la botella, és un dubte que no diu de sobre. On mires quan passa aquesta acció? Espectacular. Va momentazo. Per favor. Un rebassó. Que... Jo crec que és un poc a tot. O sigui, un poc a tot, no? Sí. Uno hi ha dins camarer, a la copa... Mires el tassó, quan veus que comença a estar generosament ple, el mires, li rius, com si dir... No t'obris. No pares, sigue. I quan ja... Gràcies. Però jo crec que és un ping-pong. Sí, no? Sí, jo crec que sí. Sí, és que la cosa és... Això de fer paripé i això que t'ateix... Jo el manco no en tenc ni idea, no. Sí, puc mirar la llàgrima, però no. No, mira... Has d'ensumar, sí, i en teoria has de respirar. Sí, te posen, tu mires, color, bien. Hola. I després li dius... Buenísimo. I t'acaba de bocar tothom. Sí. Quan diria... Con permiso, buenas tardes. Con permiso, buenas tardes. En Jaume, un dia que vam anar a sopar a un restaurant, vam demanar una botella de vi blanc perquè la meva ara dona no li agrada el vi blanc en el camí i no li agrada el vi negre, vull dir.
I van donar una toalla de vi blanc. Qui el tastarà? En Jaume. Però va fer esparipé sencer. O sigui, va fer així. Va començar a moure. I va fer així. I li diu un escamarer, exquisito vino tinto. Va quedar com un senyor. I era blanc el vi, però... Sí. També mos pregunten... bé, no és cap pregunta, però mos diuen el camell se m'ha posat malalt. El camell se m'ha posat malalt. És l'excusa perfecta per deixar les drogues. Del deporte també se sabe. Més fàcil l'univers no te pot posar, vull dir, que més vals, no? Clar. No, per pla diu com Jaimito el camellito nunca dio nada. O sigui que no t'esperis. També diu, me encantan los animales, mis amigos son camellos. És a dir, aquesta dicotomia, saps? Sí. Després, bé, no ens ho poden dir totes perquè és molt allargarà això, però bé, només me sent atret cap als homes, però no els suport. Com puc gestionar aquesta desgràcia? Compra't un moix. Un moix? Un moix. Jo vaig fer un gran descobriment amb els moixos. Jo era de cans, els moixos no m'agradaven gens. No, jo som més de moixos. Els moixos no m'agradaven gens, fins que la meva cunyada se'n va anar 2 setmanes a Lisboa i me'l va deixar el seu moix a nostra. El primer dia el moix s'amagava davall del sofà i no volia sortir. Però el segon dia va començar a sortir quan tenia fam, òbviament. I va veure que nosaltres li donàvem menjar, i me vaig acabar enamorant del moix, tio. I va ser, quan se'n va anar vaig tenir un disgust i li vaig dir en el camí, dic, carinyo, hem d'adoptar un moix. Està molt guai. I vam adoptar un moix i estic encantadíssim de la vida. Els homes sobram, els moixos no, tio. Els moixos són... Bé, anava a dir per sempre, però no. Són fidels, tio. O sigui, són... A mi m'encanta perquè te deixen el teu espai. I ells necessiten el seu espai, però jo, el meu moix, si estic en el sofà, no vendrà a posar-se damunt jo. Estarà de vora jo, me farà companyia. Clar. Però no s'accedeix, saps? I això és el que me flipa dels moixos. Sí, els moixos venen, quan menys cas li fas, venen. Són divins, tipo... Los egipcis, saps? De dir... És que és normal. Una amiga meva diu, els moixos són els finges, tio. Sí, clar. Són els finges, són monuments. Són monuments. Molt guapo, sí. I els has de venerar. Sí, no, ells ho saben, ells en són conscients. Ells ho saben, la veritat és que ells ho saben. Bé, després mos posen, no trob una puta encimada bona. Can Feliç Poble. No falla. Artà, jo tenc una cosa, i és que el meu abuelo se va integrar molt bé, i el meu abuelo és que feia les encimades, Artà. El meu abuelo és mort, fa un parell d'anys, i ara ja és ma mare, és a dir, jo no... Si menjo encimades perquè ma mare l'ha feta, si no, no... Uau. I a Cap de Pere no tenim forn, per tant, no vos puc dir res. Bé, a cada ratjada hi ha Juba, que són molt bones, les encimades petites, sobretot. Però bueno, Artà, tots els forns també estan de puta mare. N'hi ha 4 o 5 de forns. Sí. Bé, després aquesta va per jo, que contestaré, així llevaré dubtes. Sí. Antoni està lliure, és que és el crush màxim de la meva cosina. No. Ara mateix estic format. Format però així o com? Tipo, No. Vale. És que dic, és que m'estàs contant, tio. Estic engrillonat. No, hombre, no. Molt feliç. I això. I res, qualcuna més. Mira aquesta, és molt bona. De on són les al·lotes més guapes de Mallorca? Visto. És que me posen amb un compromís. Però clar, si dic Santa Maria, que la meva dona és de Santa Maria, les pobleres se me tiren en el coll. I si dic les pobleres, la meva dona se tira en el coll. Per tant, clar. De Santa Maria del poble. Jo no l'he bon dit, Jo supos que de bon t'agradi més mirar, és a dir... Sí. És una cosa tan... No, ara, bromes a part, les mallorquines en general. En general, sí. Les mallorquines en general són... Guapes i fines. Per no dir l'altra versió. No, aquesta és l'única vàlida. Sí.
I que... Home, és que... Pot fer-se darrere. No hi ha salsa. Jo vull... No hi ha... Havien d'haver demanat consultori amoroso. Clar, Rotllo... Per la pròxima, sí. Sí. Bé, és que hi ha gent que mos posa també, jo crec que la gent no entén el que és un consultori, mos posa els guiris que encara hi són per tot, sé que és un problema, però bueno, resposta com a tal. Això val més anar al congrés, vull dir, sí, a les urnes. No sé què vull estudiar ni com saber-ho. Això és una putada grossa. Sí. Això sí que és una putada. putada. Tenim tan interioritzat que s'ha d'estudiar sí o sí, tal. Mira Miquel Montoro, tio. Sí. Ho va dir l'altre dia. Se'n va anar allà i va dir, jo estudiar no, jo vull aprendre un ofici i m'he fet ferrer. Ole tus huevos, tio. Ole tu, saps? Sí. I que sí, que estudiar està molt bé. Jo mateix he estudiat, però perquè jo tenia clara la meva vocació i sabia que per arribar-hi s'havia d'estudiar, però si tu tens vocació de ferrer mateix com a Miquel Montoro, pues, tio, aprens ofici i ja està. Sí. La putada és haver de triar quart d'ESO en 16 anys fora saber què vol fer en la teva vida, que jo no sé aquesta persona quina situació té. No ho sé, però bé, si li hem... Fes cas a lo que t'agradi i ja està. Ja està. Sí, totalment. Has de fer el que t'agradi i no el que t'obliguin. Ja està. I per aquí mos posen també, ja per acabar podem fer aquesta, he pres decisions errònies durant l'estiu i si tornés enrere diria que sí a tot. Bueno, no sé jo aquí només la meva única aportació és que xerrant la gent s'entén. Totalment. O sigui, si has pres una decisió errònia amb una persona, pues, no sé, la telefones, quedau per fer un cafè o l'envies un WhatsApp mateix, el que sigui. Però és això, xerrant de bones, la gent s'ha d'entendre. O sigui, i ja està, i la comunicació, si les dues parts volen, pot ser molt fluida i pot arreglar moltíssimes coses. Hasta aquí puedo leer. Un gran missatge. I jo crec que és que no n'hi ha moltes més, no, així interessants. Poden tancar. Una cosa és tornar enrere i repetir, i l'altra cosa, bueno, és a dir, una cosa és tornar enrere i fer el que has fet, i l'altra cosa és repetir el que has fet. Si saps que el que has fet està malament, no ho repeteixis tampoc. Correcte. És a dir, una cosa és acceptar el que has viscut i que això t'ha fet estar bon estar, i l'altra cosa és repetir cagades, que tampoc. També important saber dir que no. És que no, però és que el que diuen, Pau, si xerres, no. De vegades que la cagada i he demanat disculpes i s'han xerrat les coses. I en la meva parella mateix, tio, cagades n'han fet tots dos. I mos hem assegut en el sofà de que nostra, vale, què ha passat aquí? Vale, qui s'ha equivocat? Jo m'he equivocat amb això, tu t'has equivocat amb això altre, i ja està. I això no només serveix per una parella. Per una parella, òbviament, la comunicació és crucial, però per una amistat qualsevol també. I jo crec que és el més important, deixar aquest hermetisme que tenim molta gent, i sobretot ara ja me fico en un berenjenal bastant gros, però sobretot els homes tendim a ser molt hermètics amb aquestes coses, de quedar-nos tot per nosaltres, i si aquest tio ha fet una cosa que a mi me sap greu, pues me call, perquè tanmateix no solen xerrar mai. Aquestes coses. I no, tio, o sigui, amb els amics s'ha de xerrar, i la comunicació ha de ser superoberta, perquè que si no les coses se deterioren i arriba un dia que la bossa de merda simple, fins que peta, hi ha merda per tot, i quan hi ha merda per tot no és agradable. I això, xerrau. Gran missatge motivacional. Sí, tio. Per acabar. Per acabar. Podem fer un Mr. Wonderful aquí, no? No, molt bé. Sí. Fins aquí el primer episodi. El primer episodi. Espero que us hagi agradat. Ja sabeu, podeu seguir en Pau Frank a xarxes, OR també. Per favor. Seguiu més OR que en Pau Frank. I res, molt ben dia 5 de desembre. 5 de desembre, Auditorium de Palma, a les 8. És un dijous, però l'endemà és festa. I així tothom. Moltíssimes gràcies, Pau, per ser convidat. Un plaer. Adiós.